Com es diu quan un no se'n recorda d'alguna cosa? Amnèsia. Doncs tinc amnèsia. Si recordés què va passar aleshores, sabria el que ha de passar ara. No vas dir res a la teva família, oi? Covard. Deixa'm tornar a començar en pau, fill de puta. Jo tinc les claus del cel. Fosca! T'estimo. A vegades a mi també em costa respirar. Veus papallones negres volant sota l'aigua? Vol dir que passarà una desgràcia.